Al Museu Municipal d'Alzira les esperem. Són les màximes representants de les falles d'Alzira, Maria Esplugues i Maria Natxer. A través de l'entrevista realitzada a les falleres majors, Rivera Televisió desvella més coses sobre les grans protagonistes d'aquest exercici faller. Maria és una xica de 26 anys que estudia Biologia, que li agrada molt fer esport, anar a la muntanya, escoltar música, anar de concert, estar amb els seus amics. Mm, me diu Maria i tinc 10 anys. Em, crec que soc divertida i amiga de les meves amigues. Maria Esplugues i Maria Natxer, junt als vestits que lluiran durant el seu regnat, ens han contat per què decidirem presentar la seva candidatura a falleres majors d'Alzera. La veritat és que no estava jo molt convençuda, però entre uns i altres, i sobretot ma mare, al final, van fer que me presentara entre el que era el 125 aniversari, la gent de la falla i per què no te presentes. No sé, I al final entre tots me van convèncer i així estic. Jo me vaig fer la il·lusió i li preguntava a ma mare, puc ser, puc ser? I ella em deia que no. I després vaig arribar un dia a les notes i li vaig preguntar, i de regal? I jo li dic, doncs pues ja m'ho ha pensat. Eh, vull que me presentes a Fallen Abachos del Cira. Entonces... Tu vas conseguir. Sí. El millor està per vindre, però les falleres majors de la ciutat ens confessen que ja han viscut moments molt especials. El moment en què l'alcaldessa m'ha imposat la banda. La proclamació. És molt emocionant. Eh, ahí com te fica la banda i la xolla l'alcaldessa i allí tots mirant-te i pensant que dalt te estan vegento en una pantalla molt gran. Sempre ven assessorades, les dues chiques estan preparades per a ostentar a que escarre que tanta responsabilitat implica. La gent confia en que ho vas a fer bé. Doncs, clar, també és més responsabilitat perquè saps que confien en que vas a fer-ho bé, has de fer-ho bé. Que ho disfrute i que quan, per exemple, diga discursos que no tinga vergonya, que que que, que, no, que la vergonya no arriba a ningú lloc. Podràs veure l'entrevista íntegra a les falleres majors d'Alzira aquest cap de setmana, dissabte a les 7 de la vesprada i diumenge a les 12 del migdia.